Peter, quina valoració fas d'aquest empat contra el Mestalla? Pues bueno, jo crec que el més important és que sumem un punt, que tinguem ja 40 punts. Era un partit superimportant perquè d'haver guanyat ens col·locam en 42 punts i així un poquet d'ahir, però bueno, si no poder guanyar no perds, un puntet. I jo crec que hem de felicitar a l'equip i als jugadors per l'esforç que han fet. Han marcat ells primer i nosaltres hem sabut refer-nos i empatar. Al final han tingut dues ocasions que haurem pogut jugar els 3 punts, però bueno, 40 punts i sobretot content i per la imatge que ha donat a l'equip, que ha intentat luchar tots els valors fins a l'últim minut. Ha sigut clau, no?, el marcar tan pront després del gol del Mestalla, no? Sí, ha sigut clau perquè ells en aquest moment ens haurem pogut fermar perquè havíem pregut un poc el centre del camp i ha sigut clau l'empat als dos minuts seguents, no? El que estaves comentant tu, de felicitar els jugadors, dir noms seria un viol injust, no? Però jo m'he quedat, per exemple, en Raúl Muñoz, que tu que acabava jugant lesionat, no? Sí, Raúl és un jugador que avui feia els seus partits en l'Ontenent i l'ha fet per alguna cosa, no? L'ha fet perquè té aquesta entrega màxima, està compromès al 100%, no és la primera vegada que ha aguantat les coses per lesionar, ja va passar el dia de l'Orihuela ja 3 partits. I això és el que vulguem és l'entrenador, no? Tindre jugadors d'aquest tipus de compromís que tenen en l'equip i avui Raúl, la veritat que a part del gol ho va demostrar perquè era per canviar-lo i ha aguantat ahir. Jo sé que van ser declaracions de Joe Clarkson, però t'ho pregunto a tu. Ell va comentar alguna pregunta de José Miguel fa 2 setmanes per què no eixia de titular Fran Moreno. Li va dir que baixava el seu rendiment quan jugava de titular i era un revulsiu quan jugava en el segon temps. El dimecres va ser un dels millors en Alcoi. Per què no així avui Fran Moreno? Són partits diferents, no? El partit d'Alcoi, John va decidir que Fran era per jugar i avui ell no ha decidit, no creu convenient. I al final els entrenadors són els que decideixen o decidim i no n'hi ha que pegar-li massa voltes, no? Fran és un jugador superimportant per nosaltres, el màxim golejador en 12 gols, sempre aporta el talent que té ell, però bueno, al final la plantilla són 20, hi ha altra gent que se'n queden 5 en el banquillo, 4 fora de llista, i al final els entrenadors són els que se deixen i els que acerten els que fallen les decisions, no? S'han reclamat diversos penals en l'àrea del Mestalla. Com les heu vist vosaltres des de banqueta? Bueno, d'aquestes coses no m'agrada parlar, no? Però bueno, si l'àrbit ha cregut que no era penal, doncs perquè no haurà sigut i jo crec que hem de fijar-nos en el que nosaltres podem controlar, que és el que s'ha vist els jugadors i unes voltes de línia, no molt. Partit molt important, la setmana que ve, no? Sí, tots els partits que venen anar són superimportants perquè està la classificació molt ajustada tant per dalt com per baix i tots els partits són exigents, són difícils perquè tots ara a aquestes altures estem jugant moltes coses, qualsevol fallo no podes col·locar una miqueta i l'equip té que anar a Orihuela per els 3 punts perquè estem capacitats i n'hi ha que anar amb aquesta mentalitat a intentar allí sumar 3 punts. Estaran Rangel i Raúl el diumenge que ve? Rangel encara no i Raúl anem a veure el que li diagnostiquen ara i durant la setmana com evoluciona. És una final, no, el diumenge? És una final, avui també era una final i fins que no tinguis aquests 47-48 punts són finals perquè quan tantes intentes sumar punts per estar tranquil són tot finals. N'hi ha enfrontaments directes que pareix que es tinguin a 3 punts, pareix que s'acosten i és una final tots els diumenges, però t'he dit que l'equip si feia la intensitat i la fe que ha tingut avui, allí podem anar tranquils, no? I haurà que fer alguna més del que estem fent, puntet a puntet no mos salvem, Bueno, lo important, ja t'he dit que era arribar als 40 i l'equip fa, jo crec que en quant a esforç no li se pot demanar més. Aquests partits depenen molt de si el porter del València no hagués ficat el peu, estaríem parlant d'una altra cosa, estaríem en 42 punts més tranquils i nosaltres sempre
sempre ho intentem, de moment estem dins de l'objectiu que era salvar-se, i bueno, si tu penses en això, no, és el que tu penses, no? Jo no compartisc això, jo penso que avui hem fet un gran esforç els jugadors, i que n'hi ha que seguir en aquesta línia. A tots ens agradaria a aquestes altures tindre 50 punts, però no els tinguem, entonces tinguem que pensar que setmana a setmana té que ser. Uriarte, què té? Uriarte li s'ha girat el tobillo, li s'ha inflat i ha demanat el canvi.